Benissa, anys 30 i 40. Un bon grup de dones amb unes veus poderoses i facultats interpretatives, algunes d'elles soprano o tiples, cantaven en diferents representacions de sarsuela organitzades pel mestre Manuel Tomàs al Cine Goya. Actuacions altruistes on sempre estava la seva veu en els festivals benèfics per a replegar diners, per a les festes patronals i per a poder pagar els tratges dels músics de la banda. Veus que mai s'han apagat. No ah. m'entén. Zadat. Conya pot ser ideal, conya pot ser s'harmonia, conya pot ser el principal que se proclama avui dia. No me n'en recordo ja de res més, només és estrofeta. Bueno, pues era un divertiment, eh, sobretot jo vaig començar eh, en deu anys i era una reunió, fem eh, funcionetes a la parròquia i bé, les mongetes també eh, fent actuacions per a Nadal, preparaven i tot això, i com, una, com un joc, diguem, un divertiment, res més, i molt agradós. L'última actuació que es va fer en Benissa, una espècie de recopilació de gent que havia que havia estat antes en aquests grups, entre elles ma mare, que era tiple, i mon tio, que era tenor, i nada, això va ser en l'any 87, trobe, i bueno, i mos vam reunir a tots els que eren més majors, i, i per mi pues, va ser una experiència, perquè en totes les voltes que, que ha tingut que, que fer-ho, i fer-ho l'última volta en ma mare, doncs pues, sí, va ser gratificant, molt agradable. En aquesta, última actuació sí que va ser em vaig exigir un poc del meu diram, repertori habitual, que era pues, eh, el cuplé, tipo Concha Piquer i tot això, i en aquest cas recorde que va ser Hello Dolly, un poc més modern per pa, pa l'any 87, diguem. I la música per mi és un regal total. Ha sigut... Eh, estudiat piano, i la música, en tots els conceptes. Per mi és un dels meus pilars. Adiós, amor, buen viaje, adiós, que lo pases bien, recuerdos a la familia, al llegar escríbeme, no te olvides del retrato, mándame la ilustración, que no olvides que me llaman la niña de la estación. El que és el meu home m'acompanyava a ensaiar i de tant d'acompanyar-me, em vaig casar amb ell. Pues Com que veus tu l'acompanyament del festivalet... Ha sorgir l'amor. Va l'amor. Cantaven clavilitos i les xiques de la Cruz Roja, i sempre és domingo, i nardos, L'amistat, sí, l'amistat, que si mos, vos, ara vos en recordeu quan trigíem al festival, se'n recordeu de això, se'n recordeu d'allò, l'amistat, que vam fer era un muntó d'amistat, perquè anàvem totes les nits. Mentre Paco feia descanso, jo tocava el piano i em vaig ensenyar a tocar Moniquita Linda. Ara, I sempre estava jo no, en el ditet, pim, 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 i Paco no em va pegar un, un calbó de milagre. <laughs> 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 no us digués, Anna, que t'ha pegadet. Por la calle de Alcalá con la falda ramangá, y los nardos apoyados en la cadera. La florista viene y va y sonríe descará de por la acera de la calle de Alcalá. Y el gomozo que la ve va y le dice: Venga usted a ponerme en la solapa lo que quiera, que la flor que usted me da con envidia la verá. Todo el mundo por la calle de Alcalá. Yo cuando era, pues, tendría, un lo de 12 años o, ¿sí, en el Colegio de los mojetes de Sibinissá, pues también en festivales. Estaba esta Paquita el Romo que tocaba el piano y nos lo enseñaba y cantaba en la rosa del azafrán. Portaba en una, un ramillete de espigues y cantaba en lo de la espigadora, las chiquetes, y era, era muy agradable. tot allò, recordar-ho. És una cosa que no m'he servit mai. Després del Cine Goya també em vaig actuar una volta. També el d'amigues, això que estem parlant, mira, van a fer un festival per a les festes de la Puríssima i ens han dit que si sí, volem anar. Bé, oh, doncs pues vale. I allà m'ho vam anar, dos amigues més i jo. I vam ensenyar, estava este Paco La Parra, Vicente Colomer, i totes les nits allò era com una festa, una distracció, perquè la veritat, en aquella època hi havia tan repoquet, que tot el que ens diguin en tota la i si passat bé. I vam cantar entonces la cançó esta de Luisa Fernanda. Fem proves i quan és que vam trobar que pujava un poquet més i entonces estava jo i Juan de Domènech, el de la tenda, i els dos cantàvem al mig, anàvem tots elegants, amb la sombrilleta, pa que sí, pa que allà, ja, i va ser una cosa molt emotiva i molt agradable. Pues a mi la música m'ha portat a moltes coses bones. A part d'això, el meu home sempre s'ha dedicat també a la música i nosaltres ha sigut una cosa que ens ho hem passat molt bé, sempre la música amunt i avall, i per a mi la música té records fantàstics. Pues bueno, jo era un senyor que una tia meva tenia molta amistat i era locutor de la SER Ràdio València. I un dia em va sentir cantant perquè jo, jo no parlava, jo era sempre cantant. I entonces li va dir a Matià, diu, vols que m'emporta la teva neboda, que ell feia un concurs de vesprà per a la joventut? Bueno, i Matià diu, si la vol, va, això, m'ho va dir-hi en seguideta. I vaig anar i vaig cantar una cançó. No em digues quina vaig cantar perquè no me n'en recorde, però després este senyor es va interessar portar-me a una acadèmia per a educar-me la veu, però els meus pares van dir que que no, que ni pensar-ho. I allà es va acabar lo de la ràdio, que no. Que jo mena a València tan joveneta, doncs pues, tindria entonces 12, 14 anys, per ahir no en tindria més. I els meus pares van dir que no. I a lo millor, pues, què sabem, en haver pogut a plegar jo? No, ja faig que no. No, no sé per què, però no. No canté per a res. Escoltar-la sí, i vaig ser un concert de, de, de música i m'encanta. Jo anava més a pressa que la màquina. M'agradava. Era, de veres, era, era una locura que jo tenia en la, en la música. Canta, jo em cantava una que es dia Ojos Verdes i era Bajé del caballo y un beso me di y nunca una noche más bella de mayo yo ho vuelto a vivir. Ojos verdes, verdes como la vaca. Verdes como el trigo verde y el verde, verde limón. Para mí no hay luceros ni luna. Solo son tus ojos que en mi vida son. Ojos verdes, verdes como la vaca. Infinito. Su sonrisa, no se siente una extraña. Hoy sueña lo que quiere, sin preocuparse por nada. Hoy es una mujer que se da cuenta de su alma. Hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie puede hacerte daño, nadie puede hacerte daño. Hoy vas a comprender que el miedo se puede romper con un solo portazo. Que tus ojos se han cansado de ese llanto, de ese llanto. Hoy vas a conseguir reírte hasta de ti, y ver que lo has logrado. Hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie puede hacerte daño, nadie puede hacerte daño. Hoy vas a comprender que el miedo se puede romper con un solo portazo. Pues si sí, dic la veritat, eh, no recordo exactament quan, però sí que sé que tota la vida he cantat, no? Ha sigut una cosa, pues, com de cantar en la dutxa, no? Pues he, he, cantat sempre. Eh, quan tenia 14 o 15 anys, em vaig apuntar al cor parroquial, vaig ensenyar a tocar un poquet la guitarra, i des d'entonces que crec que és una cosa que porte en vena. Doncs pues jo, com els meus pares són músics els dos, pues em van apuntar des de molt xicoteta, i em van apuntar a violí, Y bueno, pues entre el violí, el piano de mon pare i la veu de ma mare, pues he anat creixent. Molt, a més, en, en versió millorar. <laughs> molt, molt. Jo crec que un poc sí, perquè tenim la veu pareguda. Entonces les cançons, pues així na, tranquil·etes tranquil·letes i amb la veu delicada, pues al final crec que és el que ens ve millor a la nostra família. Que disfrute. O sea, cantar per a mi és un regal, no? És algo, és un... És una... Sí, és un, un regal que se m'ha fet poder cantar, no tinc una veu preciosa, però bueno, cante i, i jo disfrute molt cantant, però a mi és un... Sempre ho dic, disfrute com una enana, no? I sempre dic a ella, quan t'ha de fer alguna actuació o alguna cosa, dic, no patisques, o sigui, disfruta no? de, de lo que estàs fent. Al final ho, ho has de disfrutar i passar-ho bé. Doncs pues jo, eh, com sempre he estat també en la part de cant i també en la part d'instrument, a vegades li dic a ma mare, li dic, això és de Xina o això és de Però però sí, jo trobo que al final ella m'aporta pues, doncs, des d'un punt pues, doncs, les veus i tot això i jo pues, doncs, a vegades fico un poquet meu dels meus estudis de música. És part de la família, o sigui, la música és segurament un dels llaços que, que unís des de casa, no? Ens unís a tots des de casa. Sí, i al final cada un té el seu instrument i, i la seva part que aportar. Per exemple, això que deia antes ma mare de les sopaes. Jo recordo de menuda estar sopant tranquil·lament i que algú es posarà a cantar. I cada un fa la seva veu, comencem a fer harmonies i tot superbé. Jo crec que, que tot això que, que ens diuen de la desigualtat també és molt perquè el, ens han contat, no? perquè nosaltres, la veritat és que jo ja veig molta igualtat entre nosaltres. Jo recorde que era molt mudada. a ma casa sempre hi ha hagut música perquè mon pare era músic i era del, del grup que, que feien sarsueles i, i això, ma mare també cantava algo. Bueno, havia treballat en les sarsueles també. Mon pare el que més li agradava era ensenyar. I, i quan s'armava un grupet o algo per a cantar, pues venien a casa. Mon pare treballava des de casa perquè estava coixó i, i mon pare ensenyava doncs pues, les cançonetes, villancicos, sobretot tots els anys la el vora Nadal es s'armava un grup prou important que... prou important en, en quantitat de... però eren tot xiques. Xiques i xiquetes, de fet jo tinc una foto que estem i jo estic xicotigua del tot allí. I Anita, la cantora que li diuen, era la que mos portava després de casa en casa a tots els velents que havien prou, prou bé i cantàvem, mos donaven algo i això era per a, després per a fer els reis dels xiquets que no tenien millors els pares de... de bueno, compraven joguets i tot això i ho repartien. Pues, veure, el món de la música, a ma casa, tots han passat per l'escola de música quan eren xiquets. L'únic que, que va continuar estudiant va ser mon germà Luis. Llavors doncs jo també doncs, vaig estar uns anys i ho vaig deixar, però al cap d'un temps em va picar assí na i volia començar a cantar i ell ella estava entonces a la coral i li ho vaig dir i vaig començar a anar a la coral. Tindria doncs, 15 anys. Perquè els estava 4, eh? sí, estava ell, estava jo, la meva germana també es va apuntar, ma mare també, assigna que mitja família està allí. Estic molt contenta sí. i ara tinc un netet, el més menut de la família que també està anant. L'altre dia va fer, després d'ahir, va fer sí. l'audició de piano. Sí. Mare, consella ella. Xica. Sí, <laughs> si ella me'n dóna a mi. <laughs> jo vaig arribar a tindre la flauta, que era segur la primera, la primera que entrara en la banda. Tenien a ma casa una il·lusió, més que jo. A mi em va ensenyar Pepe, Pepe la Maca, Pepe Bertomeu música. I com no vaig entrar a la banda perquè a última hora pues, em vaig rajar, mira. I després vaig agarrar la, bandur, la bandolina i, i tocava la bandolina amb mon pare i en el grupet que mon pare, no es pot dir rondalla, però bueno, rondalla diem. Hi eh, havia sis o set almenys i, i jo, en ells alguna volta cantava alguna cançoneta que es tocaven i quan no tocava. Eh. Eh, bueno, jo sempre continuo escrivint a poc a poc. Les coses que van sorgint lligades a la música és perquè n'hi ha altra gent que troba lletres meues que la inspiren. I, per exemple, doncs, pues, n'hi ha dos xiques del poble, que a més són família, eh, que són Anna Rosselló i, i Eva Ferrer, que han musicat dos cançons meues. I això per a mi és una cosa preciosa. O sigui, el, que el que tu fas inspira una altra persona al seu art és molt bonic i, i a més que siga amb gent del poble i precisament amb dones. Saps que no sóc res de tu ni de ningú i que en l'eternitat descansa als musos i perquè tu no ho fas com ja altres homes fan. La música jo trobo que ha sigut la, la meva companya durant tota la vida, des de que ma mare encantava Amaral a casa i jo intentava repetir-la, i ma abuelo encantava també quan em portava a Bambi, i des d'ahí jo trobo que, que he anat cap amunt en la música i, i fins a dia d'avui. La música per a mi és una forma de vida, la veritat és que no ho significa tot perquè som mare, però quasi, però quasi tot. Pues per a mi la música ho és tot, bàsicament perquè des de ben menuda sempre m'ha agradat. Des de la meva família tinc bastants famílies que són músics i des de ben menuda he estat present. No tant dins de ma casa, però sí en el meu entorn. Eh, jo pense que ja des de ben menuda eh, sabia que volia anar al meu camí cap a la música, destinar el meu camí cap a la música, però eh, em va costar com, com decidir-me i, i bueno, decidir-me a, a dedicar-me a, a, ella. Però per a mi avui en dia o sea, és, és la meva passió, és pel que podem dir, pel que visc. I sempre dic que si, si haguera d'emportar-me a una illa deserta seria la música, perquè és que no imagine un dia en la meva vida en què no mal em desperte i em posa música o un dia sense escoltar música, sense practicar-la o sense tindre una part mínima d'ella en, en el meu dia a dia. La música és amistat, és família, és aprenentatge continu i també és compartir, compartir i, i sobretot també teràpia. Pues per a mi la música ha sigut sempre no sé, una afició, una, una part de la meva vida, des de xicoteta, que anàvem a solfa. Eh, mon pare també cantava la coral i jo també em vaig apuntar a la coral en 12 anys, després per si fa sol, no sé. D'una manera inconscient, jo sempre he estat cantant. Per a mi la música, un poc el mateix, no? Des de ben menuda a casa sempre m'abuelo tocava el saxo, mon pare en la rondalla... Eh, amb un germà també és músic, eh, des de xicoteta tenia allí a Pepín Flores, a Ambrosio, que tots coneixereu, amb un pare tocant la guitarra, i jo cantant, però des de dos, tres anys que tinc vídeos ja dins de la música. Sina que és un poc tot també en la vida. Clar, el problema és que n'hi ha que posar-ho en pràctica. Si no es posa en pràctica és impossible. Sí, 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 per supos que sí. De fet, pense que cada, cada vegada hi ha, hi ha més músics o més grups de música que intenten fer-ho. I, I pense que és important perquè pff, hi ha tanta, tant d'estils de música i tanta agrupació que les lletres són tan masclistes que, que pense que està bé també perquè al final és, o sigui, la música és algo que consumim tots. Entonces pense que és important que també hi hagi agrupacions o músics independents que, que facin això, perquè al final seran lletres que, que la gent anirà cantant i que avui és que no eh, s'aniran quedant amb aquest missatge. La música és una ferramenta per a promoure tots els valors universals. A través de la música podem aprendre sense quasi adonar-nos-en. Adonar I per què? Perquè la força que té la melodia ens arriba directa a l'ànima, fan, fan falta cançons que parlen de, de la igualtat de la dona, per suposat, i ajuden a sensibilitzar de, de com, com estem actualment encara i que ens queda molt de camí per, per recórrer, per, a, per arribar a aquesta igualtat. Totes les cançons que siguen feministes sempre seran benvingudes. No, però sí que pense que, que jo com a dona no, però que la gran majoria de dones sí, perquè només cal mirar els cartells dels festivals i igual trobes de 100 que n'hi ha 10 dones per a complir el cupo de la dona i ja reando. Jo personalment no, perquè jo la veritat és que des de molt menudetat, tenia moltíssim caràcter i no m'ha callat mai, ni una. Que a lo millor això m'ha carregat més, eh, més eh, problemes que els que li haguera pogut acarrear a un home, eh? però bé, bueno, com soc forta, ho ha tirat avant i no, no he tingut mai cap problema greu, però sí que, sí que encara n'hi ha. Eh, més que tal vegada silenciada, el rebre moltes opinions i sobretot en, en el tema musical, en el sentit... Eh, uf, si vas a fer un concert millor vestir-te d'equis manera perquè atrauràs més a la gent o, o és que aquesta música és massa, massa agressiva perquè la cante una dona, hauries de cantar coses més romàntiques o més, més calmades, no tant, que parlen tan clar. Per tant, sí. Ens queda molt, molt, molt de camí encara per, per aconseguir una, una igualtat i polítiques que defensen la paritat, la paritat en els escenaris, la paritat a l'hora de quan vas a un concert i veus el, el programa no? majoritàriament a vegades sols veus obres compostes per, per homes. I hi n'hi ha moltes dones, compositores contemporànies d'altres èpoques. i mires les directores d'orquestra els tan per cents, quantes directores hi ha dirigint orquestres simfòniques en relació amb directors, i veus estan tant percents i un poc desglaies. Eh, Aleshores, eh, fa falta encara moltíssima lluita per intentar superar aquesta criptogínia que portem arrossegant des de fa tants segles. Jo silenciada no, però sí d'alguna manera condicionada des de l'instrument que, que tries quan eres xicoteta, que ha, jo vaig triar un instrument la flauta travessera, clarament feminitzat. Quan vols tocar en una xaranga i com no toques metal o percussió, doncs tampoc pots anar o coincideixes amb diverses xarangues i, i som molt poques dones, o fins i tot en el camp popular, jo em vaig llançar un poc, a, em vaig atrevir a cantar perquè no n'hi havia apenes dones en l'actualitat que, que estigueren visibles, llevant de la titana i, i un parell més. Sí que n hi havia molts homes ja en la palestra fent música tradicional i dones no se'n veien així que d'alguna manera, manera condicionada o, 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 o que es ligia com algo de segona, sí. Eh, pues en el tema d'haver estat un poc silenciada, realment crec que en la música no. Sí que és veritat que jo vaig tindre un grup quan era molt jove, que era Escalissai, i me'n recordo que era l'única dona en aquell moment que anava per aquest tipus de festivals. Sí que és veritat que en aquell moment tota la banda eren homes i la cantant jo que també vaig agarrar en aquell moment la guitarra, un poc influenciada pel meu germà que també tocava la guitarra i era un instrument que en aquell moment no era molt de dona, com aquell que diu, però sí que és veritat que pues, trobava a faltar un poc més dones en l'escenari en aquell moment. Veig que a poc a poc això va, va anant a, a millor, però encara no, no seria lo ideal. No? ideal. Jo pense que sí, estem fent camí, poquet a poquet, està costant però estem fent-lo, però com he dit abans, jo que que soc jove i ja estic movent-me pels festivals, eh, és una cosa que impacta el, el... anar a un festival i dir «Ostres, és que estic anant a un festival en el qual n'hi han quatre dones tocant i n'hi han 30 homes que fan exactament el mateix que una, el mateix que una dona, però no, no saben sé bé perquè no agarren a una dona». A veure, jo pense que a dia d'avui encara n'hi ha molt que treballar. Però, o sigui, lo del tema de rost de gènere jo ho recordo de quan jo era menudeta. Avui en dia n'hi ha un poc de treball que fer, però jo penso que la majoria dels homes, eh, per exemple, jo el meu fill, jo l'estic educant en que tots som iguals, que no n'hi ha diferència. O sigui, sí, n'hi ha unes diferències físiques, òbviament, però tots valem el mateix, tenim la mateixa validesa i, i la mateixa valia que qualsevol altre. Dona igual l home, dona el que siga. Ses vius en general. És la meva manera. Sí, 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 sí. sí. I en la música es veu moltíssim, eh, perquè jo eh, quan estudiava, eh, jo vaig estudiar el clarinet i, i a mi moltíssima gent d'anar a una jam eh, què vas a cantar? I jo, no, no vaig a cantar, jo vaig a tocar el clarinet. Ah, toques el clarinet? jo, sí, o ara, per exemple, que em dedique més al piano, eh, també és com, tu eres la cantant? No, no sóc la cantant, sóc la pianista. És com que si eres dona has de ser cantant. I això jo ho veig mm, pf, tots els dies. I en la carrera em va passar moltíssim. A més que, que de totes les que estudiàvem, eh, si hi havia 30 dones, eh, 25 dones eren cantants i les altres 5 eren, tocaven un instrument. Entonces és com, a, com també es veu en el sentit de, en una carrera, pues és com a que ja eh, te estereotipen, eres dona, has de cantar. Mm. Jo crec que, per una part, el tema un poc no queda violent de l'instrument que llegim quan, quan comencem a, el tema de la música, eh, la dona, el paper de la dona cantant pareix que les dones vagin sí o sí a aquesta figura, no? quan falten pues, doncs, dones, si parlem d'un grup de música, pues, doncs, dones que toquen la bateria, que toquen el baix, pues, doncs, Pues es troben un poc a faltar. Jo crec que és aquest estereotip de, de la dona que sempre va encasillar a, com a, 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 cantant. Sí, totalment d'acord. Al final és com que sempre cobrim aquest espectre de, de l'estètica, perquè al final la cantant sol ser la cara del grup o sol ser... I, i, i no sé, jo, a mi m'ha gran ser baterista, per exemple, o, o inclús compositora, i és algo, o directora d'una banda, i és una cosa que, que és que és una cosa que ni et planteges quan, quan estàs en etapa educativa. No, I no es promou, tampoc. Jo pense que només pel fet de, de plantar-me en, la Jo tinc un dur en la meva companya, ja estem fent un acte reivindicatiu. Solem també afegir cançons al nostre repertori del Diluvi, de Rosalén, amb missatges feministes. N'hi ha moltes cançons que reivindiquen i que, eh, pues a força de sentir-les i jo pense que a dia d'avui ja tot ha canviat prou en comparació a quan jo era jove. Els rols de gènere i tot això han canviat moltíssim i és gràcies a doncs això, a la, a la música que s'ha fet en, en, en reivindicant tot, la, tot el tema de la dona i de la desigualtat. Jo tinc diverses cançons que jo les he escrites, no les he compostes musicalment parlant, però jo he escrit la lletra i bueno, en una eh, parla del que és el maltracte a la dona, eh, des, del, des del punt de vista de la dona, de, de tindre que posar-se dreta i, i inclús tirar a l'home de casa i dir-li eh, tu no eres ningú per maltratar-me, I, bueno, i una altra des d'un altre punt de vista, però també reivindicant el paper de la dona a l'hora d'estar embarassada, per exemple. Jo sempre, de les cançons pròpies que he fet, eh, sempre he intentat parlar més de temes a l'igual que no, no tenen res a veure amb, amb el tema de la dona o tal, però sí que si sí, he fet alguna cançó parlant sobre alguna persona o alguna cosa així, com, eh, sí que intenté eh, com, com reivindicar-ho un poc eh, en el sentit pues, doncs, en les lletres o no sé, en alguna cançó així només, en concret. El dia de la dona no es pot convertir com com un com un dia o un mes en què parlem molt de la dona i de què fa falta la igualtat, sinó no més bé hauríem de pensar en aquest problema eh durant tots els dies de l'any i tots els mesos de l'any, perquè és veritat que s'en recordem molt de la dona artista de de grups de dones artistes en el mes de la dona que tenen moltíssims concerts i estan molt contractades, però després un poc al llarg de l'any què passa eh, amb elles, no? Què passa que ja no, no se'n no se recorden, no? I, a, i, a, i, això continua passant. És a dir, hem, hem, de seguir lluitant per intentar aquest sostre de, de cristall no? i aquesta, aquesta cosa que portem en vena i arrossegant anar, anar superant-la perquè al final el dia de la dona es quede com, com un dia sol de festa perquè ja hem arribat a la verdadera igualtat que que en aquests moments no no hi ha. Jo crec que tot lo que siga creatiu i, i sobretot dalt d'un escenari i en i en un micro davant, crec que pot servir per reivindicar moltes coses i per suport la igualtat també. Sí, és, és, si estàs al front, no, de de com a cantant en en un grup, eh tens ahí una veu que pot eh pot ser utilitzada per a per a fi, no? per a tant en les lletres com, com en els actes que pugues, que pogues acudir. Eh, jo quan vaig començar en Escali sí que vas composar algun tema que, que sí que era reivindicatiu en el tema de, del feminisme i després en Jazzmatics mmm, també m'agradava agarrar moltes voltes versions que, que anaren d'aquesta temàtica. Sí, jo també tinc un parell de lletres, doncs un batre feminista i, i fa poc ha escrit un romans d'una dona de Pego que era fadrina i, i també m'agrada molt recopilar cançons que canten les dones perquè les que cantaven els homes també s'han fet molt conegudes i en canvi les de Bresol i totes altres tipus de cançons pareix que queden un poc més en la intimitat i no es poden fer mainstream d'alguna manera. I a mi sí que m'agrada recopilar-les per intentar també pues, resignificar-les una miqueta. Sí, sí. <tots> <tots> Pues jo em van apuntar els meus pares a l'escola de música de Sibenissa quan, era, quan tenia cinc anyets, era molt xicoteta. I vaig provar l'instrument de la flauta travessera, però no em va acabar. Vaig provar el piano i ja em vaig quedar enamorada del piano. I a partir d'ell vaig quedar estudiant, vaig entrar al conservatori i bueno, pues, així a poc a poc vaig quedar estudiant cada volta més sobre música. Jo no tinc com a tal estudis de música, però des de menuda escoltava ma mare cantar i m'interessava molt imitar-la i imitar els referents que tinc eh, cantants i així no va ser. Pues significa molt perquè vull dir, la música està present en tots els meus dies, des de que m'alça fins que me'n vaig a dormir, perquè al final és la forma més fàcil que trobo jo d'obrir el meu cor i d'expressar els, els meus sentiments a la gent i d'intentar d'alguna forma pues, que mantenguen com ensenc jo. Per a mi la música és família perquè ve de ma abuela, després ma mare i ara jo. És d'una forma poder expressar el que sent sense dir les explicacions exactes i transmetre tot allò que, que és important per a mi. Actualment eh, pense que vivim en una societat molt més igualitària. No obstant, sí que trobe que, per exemple, en la música, als homes se li exigeix molt menys que a les dones, ja que les dones tenen que portar ballarines, tenen que ballar, tenen que eh, fer moltes més coses que actualment fan els homes. I pense que no se'ls juzga igual però en la societat en si pense que estem molt ben encaminats i que pronte arribarem a un punt eh, d'igualtat. Jo una cosa que sí que veig, que, vull dir, és el que diu Marc, que a poc a poc pues, n'hi ha, òbviament, més igualtat, però una cosa que sí que veig, que jo crec que es nota prou, és que de les dones s'espera més que canten cançons així superagudes i dels homes més greus, quan, perquè, bueno, el registre vocal pues, sol ser d'una dona més agut, però òbviament hi ha dones que també poden cantar més greu en registres d'home i no per cantar aquestes cançons més greu doncs són pitjors cantants per tindre la veu més greu. Jo pense que poder viure de la música és tindre contactes, eh, gran part, i pense que al estar en un poble sí que ens limita un poc, però gràcies a Déu o gràcies al que siga, eh, pense que som molt afortunats i, si, per exemple, en un poble com Benissa es promouen activitats en el que pots fer-te visible i pots contactar a poc a poc amb gent que pot impulsar-te. És que és això. O sigui, al final sí que és veritat que, que a les ciutats pues, doncs, tens més, o sigui, més gent a la que pots arribar i totes aquestes coses, però al final si hi ha un poble pues, es fan aquest eixe tipus d'activitats en les que podem pues, mostrar la nostra veu i el nostre talent pues, ajuda molt. Pues des de jo ben xicoteta em eh, vaig anar a classes de música, de salfa, i després ja em van recomanar anar a cant, que jo sempre a casa estava cantant i encara seguís cantant totes les, totes les hores a, a, casa. Ja em van apuntar a cant, ja em va, vaig veure que em va agradar i pues, vaig seguir anant i des de sis anys que vaig practicant cant. Per a mi la música significa gran part de la meva vida perquè sense la música jo no, no seria igual perquè quasi tot, Jo escolto música des de tot el dia, tot el dia estic escoltant música i per a mi és com un apoyo que tinc. Jo mai m'he plantejat arribar a viure de la música, però si en algun moment m'agradarà i volguera seguir, jo pense que no té per què viure venir a venirís a limitar-me a arribar a poder viure de la música, perquè en veritat si m'agrà, puc, puc intentar trobar el, el camí per a poder arribar fins al punt de viure de la música. Don't poble que posa la banda sonora a les nostres vides. Veu de dona.